Sí, però... M'he d'enrotllar, o sigui, anem... La gàbia ja ha partit. Deixem els càntics i les peticions de divisió pel final, vale? Com sabeu, aquest any, o a partir d'aquest any, aquesta diada que avui havíem de celebrar i que hem hagut de suspendre, duia el nom de la Mariona Galindo Lora, o sigui que, ja que no hem pogut fer castells per recordar-la, demanaria un aplaudiment pel seu record. El següent aplaudiment que demanaria seria per tots vosaltres, per tots nosaltres, per l'any que hem fet. Després d'aquest aplaudiment, que és una mica el de rigor, us convido a pensar el que ha estat aquest any, en com vam començar, que em perdoni la verge, amb la puta candela, en com hem arribat, en com hem assajat aquí durant llargs mesos, llargues setmanes, en el qual segurament no ens han acabat de sortir les coses, però no hem parat de venir, alguns cops menys, alguns cops més. Hi ha molta feina allà darrere, hem arribat a la primera setmana de novembre com sempre, per tant, ara penseu en tot això que està d'aquest any i us foteu a vosaltres mateixos l'aplaudiment que us mereixeu. Sobretot per com acaba, se'ns ha fet de tots plegats una mica feixut, una mica llarg. Segurament també té part de culpa l'estimada Verge de la Candela, però la seva justa culpa. Un any en què segurament, i tots ho hem fet, pensem en com estàvem just fa un any i no acabem d'estar contents. Però jo tinc la sensació que no deixem de ser el típic empollon que es passa a l'ESO i al batxillerat, traient deus, tocant-se una mica la fava, i arriba la carrera i el primer examen no treu un 10 sinó que treu un 6 i encara té collons d'estar enfadat. Sisplau, convidaria tothom a ser conscients del que hem fet, que no és tot el que volíem, però estar-ne contents. Perquè crec que podem estar contents de l'any que hem fet. I és lícit, i és normal, i a part és necessari que tinguem ganes de fer més del que hem fet. Però hi ha moltes coses importants que hem fet aquest any que segurament no, encara no estem valorant i que mereixen ser valorades. Per exemple, quanta gent que està aquí dinant avui no hi era l'any passat aquí a la diada. Aixequeu la mà, sisplau. Ningú! Mireu això. Moltes! Senyal que també que falta molta gent, perquè l'any passat també estava ple, no? Però hi ha molta gent nova. Penseu en altres imatges. La plaça de Sant Anna, el passat 24 de juliol, quan érem 600 camises a plaça, que gairebé els hi vam de dir als de Lleida i els de Vilafranca que no calia que es posessin a la pinya, que anàvem sobrats. Penseu en aquella pinya, en aquella munió de gent. Penseu també en l'actuació de Girona, en què vam passar en 48 hores d'estar aquí pseudodeprimits, a per un dia i en 24 hores i gairebé fent-nos il·lusions, a pensar que podíem tornar a fer la Torre de Nou. Penseu en aquella festa, penseu en tota aquella gent i en tota aquesta que ha aixecat els braços i digueu-me si no podem estar orgullosos de ser qui som i de ser els capgrossos de Mataró. Per exemple, segurament el dia de més mal record aquest any ens va pillar l'altra punta de Catalunya. Vam anar a Guissona, va passar el que va passar, vam patir el que vam patir durant aquella setmana i vam tornar. Però jo aquell dia, me'n recordo quan vaig tornar, i demano perdó als que ho van escriure, vaig fer un rotllo molt llarg, vaig dir que eren dies com aquells, jo sempre em quedo un moment, sóc així de friqui. Sempre em quedo un moment, com és el moment de treure's la camisa quan arribes a casa, no?
A mi em costa molt treure amb la camisa quan arribo a casa, i de fet l'any passat per Tots Sants me la vaig haver de treure perquè mi mare m'ho va demanar l'endemà a les 10 del matí. Si no, no me l'hagués tret. Tranquils, tranquils que la següent dia d'aquesta llera normalment ve neta, no? Però hi ha un altre moment, aquell dia vaig escriure que em sentia orgullós de ser dels capgrossos també quan les coses no anaven bé. I crec que és una mica la sensació que hem de tenir aquest any. Aquest any no és que hagin anat malament les coses, desenganyem-nos, no han anat malament. L'any passat estàvem espaterrans, aquest any estem bé. L'any passat estàvem excel·lent, aquest any un bé. Però estem més que aprovats, anem sobrats, eh? Passem el següent curs sobrats. Per tant, siguem conscients de que passem de curs i que l'any que ve ve el que ve. Xavales, que ve les santes, que ve el concurs, que vindrà un calendari millor i que podrem tornar a mostrar que som una grandiosa colla castellera, com tots plegats. Avui, però, a part de treure'ns la camisa, el fet diferencial, tot i que dissabte que ve anem a fer els pilars del vi novell... Ei, bona actuació! El fet diferencial és que a part de treure'ns la camisa i tirar-la a rentar, tal qual d'hora, fet diferencial és que també guardem la faixa. Guardarem la faixa, suposo que amb certa sensació ja de cansament, d'estar-ne una mica fins als nassos, per culpa de la Candela, gràcies, d'estar-ne fins als nassos, i jo us convido tots a fer el rest, a guardar el vostre lloc on deixeu la faixa, la deixeu allà, tranquil·lament, i esteu un temps pensant en el que sigui, en el que sigui. Però sobretot, l'any que ve, sigui el març, sigui el febrer, sigui el maig, sigui quan sigui. Quan agafeu la faixa i us la foteu aquí sota l'aixella per venir cap aquí, feu amb tota la il·lusió, amb tot l'orgull i amb tot el compromís que segurament ens ha faltat aquest any, i si l'hem estalviat aquest any, que sigui perquè el gastarem l'any que ve a assaig i a la plaça. Perquè segurament tenim ganes de fer més. Perquè segurament l'any que ve podrem fer més. Perquè segur, una cosa, en els castells no hi era secret, sense assaig, i ara m'estic ficant amb, ara també ho diries tu, no? De ficar pedra, que a vegades sembla que piquem ferro fred, i bla bla bla, i bla bla bla. Però encara que sigui bla bla bla, i bla bla bla, és veritat. Per tant, avui guardeu la faixa, us la fiqueu a sota l'aixella quan toqui, i l'any que ve, senyors, segur, segur que quan estigui aquí parlant, espero que en Toro o qui collons sigui, però no hi ha. Segur que quan estigui parlant, ens podrem estar mirant aquí, tornarem a fer la pregunta i més gent aixecarà les mans, segurament no hi cabrem aquí dins i esperem que aquell dia no plogui, estarem a fora i serem el triple, segurament tornaran els que han deixat de venir, que no patiu, que tornaran, tornaran, no sé qui va ser que va dir-ho de les camises adormides, els hi fotrem tants despertadors com faci falta. Tants despertadors que passen a l'endemà que tornin. I tots plegats, l'any que ve, jo no sé què haurem fet. No sé què haurem fet. Però estic segur que si tots plegats en fem compromís i a partir d'avui, i oblidant els castells durant el temps que faci falta, tornem aquí il·lusionats, l'any que ve, igual que espero que sigui avui, puguem estar aquí i dir, o tornar a dir, que ara i sempre estem i estarem orgullosos de ser dels capgrossos de Mataró.